El sector agroalimentari és un dels pilars fonamentals de l'economia valenciana i per a seguir sent tot la seva col·laboració amb la recerca universitària és fonamental. Així es va posar de manifest en la jornada de col·laboració entre les cooperatives agroalimentàries de la Comunitat Valenciana i la Universitat Politécnica de València, celebrada a la Ciutat Politécnica de la Innovació. La realitat en el nostre sector, el sector agroalimentari, és el més important. El sector més important que tenim a la Comunitat Valenciana i aleshores per a ser competitius en els mercats el que necessitem és estar en contínuïtat. Eh, innovació. Aquesta innovació, eh, un dels llocs clau eh, són les universitats i des de la conselleria el que pensem és que és estratègic eh, eh, potenciar aquesta col·laboració. Durant les jornades es van presentar també les ajudes per a la cooperació en el marc del programa de desenvolupament rural de la comunitat valenciana. Els projectes pilot el que el que subvencionen són aquestes iniciatives i aquests projectes de demostració, innovadors i de transferència de coneixement aplicat per al sector. La trobada va permetre endinsar-se en els principals reptes de les cooperatives agroalimentàries de cara al futur i com la universitat pot respondre a ells tenir que conseguir pues en este tipo de accions, eh buscar ixe fielding que ixe teta-teta entre la universitat i el sector alimentari permis de la federació que mos porte a hore primer eh què és lo que està demandant el sector eh què demanen les cooperatives eh què mos pot facilitar la universitat i es començar a treballar conjuntament per a per a Aquest rete. Este encontre va concloure amb una sèrie de reunions bilaterals entre investigadors de la UPB Ambles Cooperatives para buscar nuevas soluciones y proyectos de cara al futuro.